Podeu començar a resar per redimir els vostres pecats. Perquè si no, sereu condemnats en el purgatori. Recordes aquell grup d'estudiants que venien a passar els estius junts en aquesta casa? Com vols si no me'n recordo? Benvingut a aquesta casa. L'amo Francesc que arribarà una mica més tard. Te volem proposar una convidada per dormir-t'hi un ben llibre. Doncs estic cansada de sentir les mateixes converses, sempre parlant de diners. Fer records, millor dit, ferides mal curades que podrien tornar a ser. I no m'aprovoquis, que ja saps que té mal gènere. Però creieu que pot funcionar. Amigues meves, no sé com vos podré pagar i agrair el vostre oferiment. Que me fa una mica de por aquesta